Bé, doncs el plantejament que havíem fet era clar, no? Per jugar contra, per competir contra el Breogán teníem clar que havíem de fer un bon inici i a més això ja era una assignatura pendent per diferents raons en alguns dels últims partits i per tant això era clar, no? Que havíem d'imposar un nivell físic molt alt perquè ells la veritat és que els dos cops que havíem jugat ens havien passat per sobre al principi i semblava com que ens havien sorprès, no? I això avui hem estat molt bé i jo crec que això ha sigut clau perquè crec que ells, no sé si s'esperaven que podíem donar aquest nivell, però els ha deixat una miqueta com aturdits, no? I bé, i això ens ha permès doncs, anar trobant maneres de notar, amb ritme, sense molt ordre a la primera part, amb més ganes cordre, però anàvem traient bons tirs i amb bon encert. I a darrere, doncs, crec que hem fet una molt bona defensa a la primera part, els hem baixat molt els seus percentatges habituals, i hem anat a la mitja part crec que inclús amb una renta una mica justa pel que havíem una mica injusta pel que havíem fet a la pista, no? Però bé, no era dolent del tot perquè això també ens ha mantingut en tensió, sabíem que 13 punts no era res i hem sigut capaços de tornar a fer un altre bon tercer quart, no? I bueno, comptant que anàvem una miqueta d'ajustos d'energies entre el tema del Guillem, el tema de la gent carregada de faltes, el bessó del Lluís, bueno, anàvem allà fent rotacions bastant ràpides perquè la gent mantingués el to i ens ha funcionat bé. Després ells, evidentment, han apretat molt fort. Allà hem tingut un moment que de tres mals atacs hem sigut capaços de fer cistella, una que el Jordan a l'últim segon des de sota l'aro, un triple del Jordi, mals atacs que hem sigut capaços de notar, també, i bé, jo crec que allà ja el partit ha quedat trencat, no? De quan ells s'han posat a nou i encara els hem tornat a notar, jo crec que el partit ha quedat tancat i bé, contentíssims, molt contents. El que hem viscut avui al Congost jo feia bastants anys que no ho vivia i no em refereixo a la victòria, sinó l'ambient previ, l'ambient durant, l'ambient post, impressionant. És el que volíem aconseguir aquesta temporada, generar aquesta il·lusió. Avui això ha culminat una miqueta i a més els hem pogut regalar una victòria i tant de bo puguem mantenir això d'aquí fins al final, no? Si hem de jugar a play-offs, està clar que això serà un factor absolutament determinant i si no, doncs els 8 partits que ens queden, els que ens queden a casa, evidentment som un equip molt millor amb aquest ambient. Preguntes? Norma? És probablement el partit més complet que heu viscut fins ara? És a dir, el partit més complet que ha fet l'equip fins a dia d'avui? Ara, soc sincer, em costa una mica de dir. Era un partit molt de jugadors avui. Els jugadors avui estaven extramotivats i et diré que com a entrenador no he tingut la sensació de brillantor ofensiva com he tingut altres dies, sinó que he tingut sensació de que l'equip tenia moltes ganes i que generava a partir d'això, no? M'haig de mirar bé el partit, evidentment competir contra la defensa del Breogán, que et destrueix molt, que et treu molt d'espais i atacar bé és difícil i em costa una miqueta de dir això, el que sí que està clar és que és el partit més transcendent que hem sigut capaços de treure i que ho hem fet amb molta personalitat des del principi, en els mals moments i inclús al final els jugadors preguntant-me per l'averaix, no? M'ha agradat molt l'ambició que ha tingut l'equip, no et sé dir si ha sigut el més brillant, si no ho ha sigut, s'hi acosta, però sí que ha sigut el més emotiu i el més, en aquest sentit, el que hem jugat més des del cor, no? Xavier? Sí, creus que al final de partit dels 25 minuts físicament doncs el Breogán ha arribat millor que vosaltres? Probablement, perquè nosaltres, que és el que volem fer sempre, ens hem buidat des del principi, avui sí, i hem arribat justets al final, perquè ens faltava el Guillem, l'Ife estava amb faltes, l'Álvaro estava amb faltes, i teníem con lo puesto, com es diu. Els que teníem a pista són els que hi havien, llavors segurament sí que ells han arribat una miqueta més frescos. Jo crec que això és una cosa bona. Sí que és cert que ells tenen una plantilla més llarga, però, i nosaltres avui ens faltava el Guillem, que ens dona minuts de molta intensitat, però tant de bo tots els partits arribem al final justos d'energia perquè l'hem donat tot abans. Això és el que intento inculcar des del primer dia als jugadors i avui ho hem fet.
Gustavo. Sí, eres. Enhorabuena por la victoria y por el gran partido. Gracias. Hablas de que los jugadores estaban extra motivados. A medida que iba desarrollándose el partido, veían que cogíamos más distancia. Esa extra motivación hacía pensar en la posibilidad de recuperar la Veras. Bueno, estábamos ahí. Pues, no, ellos yo creo que lo han empezado a ver en el inicio del último cuarto. Antes no, porque bueno, han jugado dos veces contra Breogán y saben lo que es. Entonces no había esta sensación en la media parte de frenarlos, no. Sí que en el último cuarto, bueno, ha habido un momento que, como estábamos allí, pero también el equipo era consciente de que llevábamos justos, teníamos a Nacho con faltas, todo el tema de exteriores que ya he dicho, y el equipo sabía que... Y quizá este momento ha sido cuando ellos han apretado fuerte y se nos han puesto a 9, entonces se nos ha ido ya rápido de la cabeza y nos hemos tenido que centrar en acabar de cerrar el partido. Y es cierto que cuando quedaba un minuto... Bueno, hemos dudado una vez de si hacer una jugada rápida para meter un triple, pero yo veía el partido todavía muy abierto y hemos asegurado, hemos tirado de 2. No ha habido mucho tiempo para pensar en esto. Este partido, entre comillas, sirve para que los jugadores se lo crean más de lo que se estaban creyendo. Sí. Los jugadores, afición, todo el entorno. Sí, yo creo que todos tenemos que estar orgullosos hoy y, bueno, y ver que este equipo ha ido creciendo, que es lo que queríamos, y que es un equipo más maduro, más capaz de sacar malos momentos, y bueno, yo creo que hoy todos en este aspecto tenemos que estar contentos porque hemos dado un paso, y el equipo por supuesto también, porque bueno, los dos partidos contra Breogán pues habíamos tenido momentos muy duros, y el equipo hoy se ha visto capaz, y esto para mí de cara al futuro es muy importante. Marc. Comentaves a la prèvia que hauria de ser un partit de jugadors que donessin, que arribessin al seu límit, diguéssim, per sobre de rendiment. Han sumat molts, i no sé si en especial avui Jim Bynes, que havia estat molt irregular, ha fet un pas endavant que l'ha de consolidar amb el nivell que ha fet avui. Sí, jo crec que el Jackis avui és que va fer un partit molt seriós, i és un jugador que quan ha tingut continuïtat ja ens havia donat, no?, moments de... Passa que bé, vam tenir, quan jo crec que ell començava a estar bé, vam tenir el turmell, i ara sembla que... A mi el que m'agrada més del Jackis, de l'altre dia i d'avui, més enllà dels punts i tot això, és que està jugant amb personalitat. I això és molt important, amb un base. I a més ens dona la variant de poder jugar junt amb el Lluís, s'entenen bé, estan còmodes, i dins del disseny de l'equip ja sabeu que això és una cosa molt important. O sigui, podríem destacar el Jackis, perquè potser és el que havia tingut menys partits brillants en el passat i perquè ha fet punts, però destaco, és que per guanyar el Breogán de 12 necessites 10 jugadors molt al nivell, a un nivell molt alt, no? No tots poden anotar, no tots poden fer 15 punts, però el treball que ha fet el Noah darrere ha estat extraordinari, l'Ife avui s'ha sacrificat per l'equip fent faltes i pràcticament no ha pogut entrar en joc perquè ha fet una molt bona feina darrere, el Jordan ha tornat a estar molt bé darrere, bé. Jo crec que per treure aquest resultat tothom havia de tocar una mica límits físics i crec que ens hi hem acostat bastant. Lluís. Bones, Aleix. Primer de tot, felicitar-te per la victòria. Gràcies. I comentar-te un afer que hem estat escoltant a Nacho Lezcano, molt crític amb l'arbitratge. Mm-hmm. Tu com consideres que ha estat l'arbitratge en el partit d'avui? Jo crec que l'arbitratge ha sigut d'un partit molt difícil d'arbitrar, de dos equips que han marcat un nivell físic molt alt, i jo he tingut la sensació bueno, que ells han intentat ser coherents amb el que han començat pitant des del principi. Preguntes? Sí, Aleix, en algun moment de la pròxima setmana recordareu un poc el mal partit de l'Aida? Teniendo en cuenta que yo ya he ganado... Yo es que no soy... No, hablo por sí. El tema de Erasma, que nada, no... Bueno, pero hoy hemos ganado a Breogán, que va sí. Primero, hemos ganado de 12. El partido fue en la jornada 9, ya le dimos vueltas y más vueltas y más vueltas, ya no creo que dé para más. Entonces, bueno, aquel partido lo jugamos en la jornada 9, con Lluís Costa con un virus, vomitando. Jackie Gimbaines jugó 9 minutos y se torció un tobillo, y tuvimos que coger a Dani... García, que estaba jugando con el vinculado, a venir a jugar minutos, y Fe Lundberg jugando de base cuando no habíamos entrenado.
y jugamos en un ambiente pues como el de hoy o parecido y perdimos de 17. Yo creo que yo con lo que me quedo es con la progresión del equipo y con lo que el equipo ha sido capaz de hacer hoy. Sí, pero lo que me refiero yo, ¿cuál es más el nivel del equipo? ¿El de hoy, que no el de la otra vez? Bueno, ahora es el aparte de hoy. Aparte de, no, del tema que hablas de lesionados y bajar. Sí. O sea, que realmente el nivel del equipo es el de hoy, no el que se haya visto hasta esta jornada. O el que tú esperas. El equipo lleva 7 victorias seguidas. Ya. Yo creo que el nivel del equipo está siendo bastante consistente. Entonces, el de hoy ha sido muy alto, hay otros días que a lo mejor no es tan brillante. Hablo del nivel de juego, que sí es lo que tú esperas realmente, no es criticar nada ni... Evidentemente hay 7 victorias, que si este es realmente el nivel de juego que tú esperas del equipo. Bueno, te repito lo que le he dicho a Norman, que yo que han habido días que yo creo que a nivel de pasarnos el balón, a nivel de... Pues hemos jugado más bonito, pero hoy yo creo que los jugadores individualmente pues han sacado mucho talento, ¿no? Que yo creo que tenemos mucho, y han sido capaces de anotar 90 puntos contra Breogán. Y bueno, yo creo que esto... Bueno, no, yo lo que destaco de hoy es la personalidad que ha tenido el equipo. Entonces, hay días que te salen las cosas con más gracia o otros días con menos, pero está claro que el equipo de ahora tiene más personalidad que el de hace unos meses, y esto para mí es importantísimo para afrontar el tramo final de temporada. ¿Alguna?